Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. Avui anem a parlar de la tècnica de l'autosabotatge o de la tècnica Iron Man. Jo he de reconèixer que no m'he llegit els còmics d'Iron Man i que vaig a basar aquesta tècnica, l'argumentació que ara faré, en les pel·lícules. Generalment, una història té un protagonista al qual li van passant coses i ell les va superant. Diguem que el protagonista té un punt de partida i un objectiu, fins a arribar a aquest objectiu va trobant obstacles, coses que li passen o coses que troba, les supera i al final arriba o no a assolir l'objectiu que s'havia marcat en un principi. Tant si és un objectiu que ell en principi ja volia de manera evident com si descobreix al llarg de la història que el seu objectiu real era un altre. Normalment l'obstacle que troba està en forma d'antagonista o antagonistes o de vegades és la situació o el context en què es troba. Però la tècnica Iron Man consisteix en que tot allò que li passa, positiu i negatiu, els obstacles que impedeixen l'avançament de la història i les coses que afavoreixen l'avançament de la història, totes provenen del protagonista mateix. Com dic, agafem com a exemple Iron Man. El protagonista és Tony Stark, que és fill d'un científic molt reconegut i que al principi de la història, de la primera pel·lícula, té una empresa d'armaments. Penseu bé en tot el que li passa. Com es converteix Tony Stark en Iron Man? Tony Stark va de visita a un país en el qual s'estan provant les armes que la seva empresa fabrica i resulta ferit per una d'elles. A resultes d'aquesta ferida, ell està a punt de morir i un científic l'ajuda construint-li un mecanisme, un dispositiu que s'instal·la en el centre del pit i que bombeja al seu cor per evitar la seva mort. Aquest dispositiu es diu arc reactor i una vegada amb el dispositiu, amb l'arc reactor instal·lat en el pit, el que fa és crear la resta de l'armadura que el convertirà en el personatge Iron Man. De manera que Tony Stark està a punt de morir a causa d'unes armes que ell mateix ha fabricat i és ell mateix qui s'acaba convertint en Iron Man. La manera més evident és que Tony Stark es converteix en Iron Man perquè ell fabrica, dissenya, crea i fabrica l'armadura i l'altra és perquè ell mateix es porta a la situació d'haver de construir i dissenyar aquesta armadura. Això té unes altres conseqüències, que és que ell decideix que la seva empresa deixi de fabricar armament. Això fa que un personatge que al principi era un aliat que treballava en la seva empresa es convertisca en un dels seus enemics. És a dir, que una vegada més una decisió seva, una cosa que prové d'ell mateix, li va posant els obstacles. Ell mateix és la seva trava personal per avançar en la relació amb el personatge de Pepper Potts, perquè ell és un dels típics d'al·lèrgia al compromís i no vol avançar amb ella i totes aquestes anades i vingudes en la relació les crea ell mateix pels seus propis prejudicis o problemes o pel que siga. Ell és qui decideix o qui deixa de decidir. Pepper Potts no té cap, ella està enamorada des del principi i ella treballa en la seva empresa i la relació avança o es frena pel que Tony Stark decideix. En la segona pel·lícula, el dispositiu, l'arc reactor, resulta que l'està enverinant, perquè funciona amb un element que es diu pal·ladi i el pal·ladi l'està enverinant, en realitat. És a dir, que una vegada més, el dispositiu que en principi el salvava de la mort, ara li l'està provocant i ell ha de trobar un altre element amb el qual fer funcionar el mateix dispositiu per salvar-se. És a dir, que una vegada més, ell mateix és literalment la seva amenaça de mort i ell mateix ha de trobar la seva salvació. De manera que, una vegada més, trobem que Tony Stark és el responsable de tot allò que li passa. Ell fa sorgir els seus enemics, ell fa sorgir els seus aliats, ell és qui es posa en risc de mort diverses vegades i és qui se salva d'aquesta mort diverses vegades. De manera que aquesta és la tècnica Iron Man o tècnica de l'autosabotatge. Significa que tot allò, preferentment negatiu però també positiu, que li passi al personatge principal serà causat de manera directa pel personatge, pel que fa o pel que decideix, pel que fa de manera conscient o pel que fa de manera inconscient. No seran coses que es trobarà ni coses que faran altres persones que estiguin enfrontades. Si heu utilitzat de manera conscient o inconscient aquesta tècnica o us animeu a provar-la, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.